El carrer Constància és un dels més bons exemples del que van ser les muralles i els anomenats corredossos de Granollers, el camí de ronda que unia les torres de defensa i tot el traçat emmurallat. Ara, l'Ajuntament vol posar en valor aquests espais per potenciar-los i destacar el paper que han tingut en el creixement de la ciutat. Volem actuar tant en el paviment, pròpiament dit, com a la millora en el sanejament dels panys de muralla, no? Que en aquests llocs hi ha panys on realment importants i que el vianant de vegades no reconeix. També utilitzar el recurs de la il·luminació, doncs, per potenciar tots aquests elements. Bé, d'alguna manera el que volem és que hi hagi una recuperació, més si cal encara, dels dos corredossos i del paper històric fonamental que han jugat a la configuració de Granollers que avui tenim. Per això el consistori ha encarregat un pla director que estudiarà quines accions s'han de dur a terme a Constància, però també en altres punts on es conserva muralla, com els corredossos de Sant Cristòfol, a tocar de la Doveria, fins al carrer Barcelona. Les muralles de Granollers es van començar a bastir l'any 1291 i es van aixecar entre el 1366 i el 1380 sota el regnat de Pere III. Van ser enderrocades a finals del segle XIX, però es conserven restes de les refetes al segle XVI.